Avui us explicaré el conillet Peret. Una vegada hi havia una família de conillets que vivien en una caseta al mig del bosc. Hi havia la mare conilla, la Tovet i la Flotgeta, que eren les seves filles, i el conillet Peret, que era el seu fill. La Tovet i la Flotgeta eren molt bones conilletes. Quan la seva mare els deia «Toveta, Flotgeta, va, a rentar-vos les dents», la Tovet i la Flotgeta deixaven el que estaven fent i s'anaven a rentar les dents. «Toveta, Flotgeta, a llegir una miqueta». La Tovet i la Flotgeta deixaven el que estaven fent i es posaven a llegir. «Toveta, Flotgeta, és hora d'anar a dormir». La Tovet i la Flotgeta, sense dubtar-ho, se n'anaven a dormir. En Peret era una mica diferent. En Peret, quan la seva mare li deia «Peret, vinga, que t'has d'anar a rentar les dents». «Sí, mare, ara hi vaig un moment, Peret, que és hora de llegir». «Sí, mare, un moment, ara ho faig, Peret, és hora d'anar a dormir». «Sí, mare, ara vaig de seguida, un moment, Ai, en Peret, la seva mare ja no sabia com fer-s'ho. Un dia, la mare se'n va haver d'anar al mercat i els hi va dir «Toveta, Flotgeta, Peret, me'n vaig a mercat. Mentre soc fora, podeu jugar per aquí fora, podeu anar a buscar mores i farem un bon pastís. Però sobretot, no aneu a l'hort del senyor Tomàs, que ja sabeu què li va passar al vostre pobre pare, que se'l van menjar amb pebrot i tomata. Així que aneu a jugar on vulgueu, però no us acosteu per res a l'hort del senyor Tomàs». La Tovet i la Flotgeta van dir «No, mare, no, nosaltres no ens acostarem». I en Peret estava així. Quan la mare va haver marxat, en Peret la va mirar a veure si ja era molt lluny. La Tovet i la Flotgeta se'n van anar a buscar mores i en Peret també les va vigilar per veure si ja havien marxat. I quan ja no va veure ni la Toveta, ni la Flotgeta, ni la seva mare, es va arrencar a córrer en direcció a l'hort del senyor Tomàs. Quan va arribar a l'hort, allà a la reixa hi havia un forat que en Peret hi passava just. Va passar, i se'n va anar directe a menjar pastanagues. Tomates. Pebrots. Però què passa quan mengem molt i molt de pressa sense mastegar? Exacte, que agafem mal de panxa. I això és el que li va passar a en Peret. Com que va menjar tant de pressa, va agafar un bon mal de panxa. Ui! Quin mal de panxa que he agafat, Oh! Esclar, com que he menjat tant de pressa. Mira que la meva mare sempre m'ho diu, S'ha de mastegar, Peret, s'ha de mastegar. Jo l'he mastegat. Oh, i ara què faig? Ja ho sé. M'aniré a buscar una mica de julivert, que la meva mare diu que el julivert ho cura tot. Me'n vaig a buscar julivert. Però sabeu qui hi havia allà on hi havia el julivert? El senyor Tomàs, que quan va veure en Peret va començar «Ah, Peret, vine cap aquí que et farem pebrot i tomata, vine cap aquí». En Peret es va espantar molt i se n'anava corrent buscant un amagatall. No volia que el senyor Tomàs l'agafés i el fes amb pebrot i tomata, fins que va veure una galleda i sense pensar-s'ho es va amagar dins. El senyor Tomàs el buscava. «On ets, Peret? T'atraparé, On t'estàs amagant, Peret?» Però en Peret estava dins la galleda, quiet, ben quiet. El que passa que la galleda hi havia una mica d'aigua, se li van començar a mullar les potetes i li van venir ganes de fer un esternut. Ja et tinc! Ara sí que t'arreplegaré. En Peret corria i com que corria mirant enrere perquè el senyor Tomàs no l'agafés, no va veure que la jaqueta que portava es va quedar enganxada a la reixa. Ara ja no podia córrer ni endavant ni endarrere i el senyor Tomàs, que estava a punt d'agafar-lo,
Sort que per allà hi havia uns ocellets que van veure el que passava i van començar: Peret, corre, treu-te la jaqueta, treu-te les sabates i corre, que el forat és allà. En Peret es va treure la jaqueta, es va treure les sabates i va córrer, va passar pel forat i va continuar corrent, fins que va arribar a casa seva. I a casa seva ja hi havia la mare que l'esperava. Peret, d'on vens tan suat tot tu? Ja has tornat a perdre la jaqueta i les sabates, Peret. Aquest mes és la tercera jaqueta i les terceres sabates que em perds. Va, passa cap al llit, que et veig molt nerviós, que et prepararé una bona camamilla. La mare li va preparar una bona camamilla, li va portar al llit, li va fer un petó i el va ben abrigar. I el senyor Tomàs, sabeu què va fer? Va agafar la jaqueta, va agafar les sabates i va fer un espantocells ben bé al mig de l'hort. Però no era un espantocells per espantar ocells, no. Era un conills. I catacric, catacrac, el conte s'ha acabat.